Acabem de presentar l'Observatori del Turisme a Barcelona, un instrument que volem posar a disposició de tota la demarcació i que serveixi sobretot per millorar la gestió turística de tota la destinació de Barcelona, ciutat i regió, i també de les localitats de la nostra demarcació, que són actius turístics molt importants. L'objectiu és recollir coneixement sobretot per millorar la gestió turística i la promoció turística, i sobretot posar-la al servei no només del nostre territori, sinó també dels ciutadans i les ciutadanes.